Doncs jo començo a treballar quan tinc 16 anys i començo a treballar, evidentment, de manera irregular, amb negre. Recordo que treballava per un estanc que hi havia al mateix carrer on jo vivia amb els meus pares, i en aquest estanc la meva feina era treballar dintre l'estanc i agafava els cartons de tabac, els posàvem capses i després acompanyava l'amo de l'estanc a portar aquest tabac a, no sé, discoteques, sales de ball, etc. I això ho feia bàsicament perquè, bueno, jo encara estava estudiant, però la meva família és família de treballadors i per tant era una manera de treure un petit sou. I a Autobusos de TMB fa quasi bé 10 anys ja que estic treballant en aquesta empresa. Abans havia treballat en altres empreses de transport, havia treballat com a muntador mecànic, com a muntador elèctric, havia treballat en una impremta, havia treballat d'administratiu, havia treballat de moltes coses. En el cas de TMB, no coneixia que existia això, però en el cas de TMB sí que és cert que quan la gent porta, no sé si són 25 anys o 30 anys a l'empresa, la direcció de l'empresa munta algun tipus de sopar amb els directius i amb aquests treballadors que segurament ja estan jubilats, i els donen algun tipus d'insígnia. Ells entenen que com una manera de reconeixement. Tot s'ha de dir que en bastants casos molts dels treballadors i treballadores no hi van a aquest sopar perquè ho troben un acte d'hipocresia per part de la direcció, que se'ls vulgui reconèixer uns mèrits mentre durant la seva vida laboral les condicions de treball han sigut força penoses. Doncs per mi, treballadors i treballadores que són exemplars és totalment i diametralment oposat a el que la direcció de l'empresa en la qual treballo pensaria com a treballadors exemplars. En aquest cas puc pensar en el Saturnino Mercader, que és un company de feina d'autobusos, que em sembla un treballador exemplar. Puc pensar en la Pilar de la Calle, que és una companya de sanitat que ara mateix està a l'Hospital de Bellvitge formant part de tot aquest moviment en contra de les retallades i les privatitzacions de la sanitat pública. O puc pensar en un altre company però d'ensenyament, que és l'Ermengol Gasiot. Per mi tots aquests treballadors o treballadores que exerceixen la seva feina però que a la vegada defensen els seus drets i intenten millorar els drets que tenim com a treballadors i treballadores, doncs ens semblen treballadors exemplars, sobretot per la situació en la que vivim i el grau de por que hi ha extesa dintre dels treballadors i treballadores, que en general la gent, abans de fer un pas, abans de donar la cara, abans de plantejar-se exigir coses que són seves, que a vegades són molt bàsiques, però que sap que si les exigeix tindrà unes contraprestacions, prefereixen mirar cap a un altre costat o prefereixen baixar el cap. Aquests tres companys i companyes, i molts més, evidentment, fan tot el contrari i entenen que han d'exigir el que és seu i ho fan de manera ferma. Sí, a veure, la repressió en el món laboral existeix sempre. Jo sempre dic que si a nivell polític es parla d'una democràcia institucional, a nivell que hi ha partits, hi ha unes eleccions, en el món laboral no existeix cap tipus de democràcia, ni formal ni informal. Hi ha una dictadura en el sentit que els directius de, com a mínim,
de les empreses públiques estan designats pels polítics de l'Ajuntament o de les diputacions o de les autonomies o de l'estat central, i a les empreses privades ja n'hi diem, directament són els que tenen un capital que han tret de l'explotació abans d'altres treballadors i treballadores. Per tant, la repressió laboral és sempre. El que passa és que a vegades la repressió laboral està més soterrada i altres vegades està més oberta. Per exemple, quan està molt oberta? Quan és una repressió molt oberta? Quan hi ha un conflicte molt gran. En el nostre cas, en un moment donat, hi ha un conflicte que dura 6 mesos d'una manera molt forta i un any i mig més d'una manera no tan dura. Durant aquests 6 mesos, com tu dius, hi ha desenes d'expedients sancionadors, des d'un mes sense feina i sou fins a 6 mesos sense feina i sou. Hi ha denúncies penals que acaben amb anys de presó i milers d'euros sentenciats en contra dels treballadors, i hi ha una repressió més soterrada quan no hi ha un conflicte obert. Un exemple, autobusos de TMB, a pesar de que la normativa de tràfic diu que tu pots escoltar la ràdio, la direcció de TMB, nosaltres diem que és més papista que el papa, prohibeix escoltar la ràdio. En aquest cas, molts treballadors i treballadores escoltem la ràdio perquè ens ajuda, ens fa més amè la feina. Va sancionar en 3 dies de sanció de feina i sou a un conductor que escoltava la ràdio. Sí que és cert que la nostra resposta va ser recaudar diners en les diferents cotxeres i pagar-li aquests 3 dies de sou a aquest treballador. Per tant, 3 dies no va treballar, però va tenir el sou d'aquests 3 dies. Aquesta va ser la nostra manera de respondre a aquesta repressió de baix nivell. O sigui que la repressió en el món laboral existeix al dia a dia. Doncs, a veure, nosaltres aquest tema ens va colpir molt, que se't suïcidi un company de feina quan és acusat d'haver robat un euro amb 10, quan es donen dues coses. Una, que en el nostre cas, i com a sindicat, hem denunciat en més d'una ocasió com directius d'aquesta casa s'han estat enduent de manera il·legal centenars i milers d'euros i no els hi passa absolutament res. I segon, nosaltres sempre vam defensar la innocència del company Pablo Díez, fins al punt en què la direcció de l'empresa, en aquest cas estava com a president el Xavier Casas, van haver d'acceptar que l'acomiadament havia sigut improcedent, per tant que no havia comès cap falta, i fins i tot nosaltres vam denunciar judicialment al president de TMB perquè havia dit, i a més havia quedat en acte en un organisme públic, que no s'havia acomiadat el company Pablo Díez. Ho va dir fins a 3 cops, i nosaltres amb aquestes actes i amb la carta d'acomiadament que el company portava el dia que es va suïcidar a la butxaca vam posar la denúncia i finalment un jutge ens va dir que un polític no havia de ser veraç en els organismes públics, amb la qual cosa el que ens ve a dir és que els polítics poden mentir i no passa absolutament res. És un tema que a nosaltres sempre se'ns quedarà allà i és el cas més extrem de la repressió i fins a un punt de la inhumanitat del mecanisme empresarial, en el sentit que diferents organismes de l'empresa van estar movent l'expedient sancionador, diferents persones, fins que al final el cap de la cotxera de Ponent, que nosaltres vam rebautitzar com cotxera Pablo Díez, ell va signar, com a últim escalafó de la direcció, va signar l'acomiadament i li va donar la carta a aquest company, i tal com va rebre la carta va fer la seva feina durant tot aquell dia i finalment es va suïcidar a la muntanya a Montjuïc. És un tema que per nosaltres no està oblidat, no està perdonat i no ho estarà mai.
El 29 de setembre hi havia convocada una vaga general. Els motius era la retallada laboral del govern del Partit Socialista Obrer Espanyol, que el que venia a significar és encara fer més fàcil l'acomiadament dels treballadors i treballadores, posats en què una reforma molt anterior havia canviat el significat d'acomiadament improcedent. Abans, fa molts anys, improcedent volia dir que el treballador elegia si volia tornar a entrar a l'empresa o acceptava la indemnització. Això es va canviar i ara improcedent vol dir que és l'empresari o l'empresària la que decideix. Això implica només una quantitat, per tant l'acomiadament a l'estat espanyol és lliure, l'única diferència és la quantitat que s'ha de pagar. Què ha fet el govern? Ha retallat encara més la quantitat que han de donar els treballadors i treballadores acomiadats i per tant encara ha animat a més empresaris, utilitzant l'excusa de la crisi, de fer fora a més persones que estaven treballant. Hi havia aquesta vaga general, hi havia un piquet central a la plaça Catalunya, aquest piquet anava en direcció a la Conselleria de Treball i quan arribem a plaça Universitat ens trobem els Mossos d'Esquadra que ens prohibeixen continuar en direcció a la Conselleria de Treball i de resultes d'això hi ha un enfrontament en el qual els Mossos d'Esquadra carreguen amb duresa contra els manifestants i arrel d'això, al cap d'unes 2 setmanes, jo surto a treballar de l'autobús, plego a plaça Espanya, faig el relleu, un company agafa l'autobús, jo em dirigia cap a Sants, on hi havia una assemblea de treballadors, i quan porto 4 passes se m'apropen 2 Mossos de paisà, m'agafen els braços, me'ls tiren enrere, em posen unes manilles i em diuen que estic detingut pels fets del 29 de setembre. Veig que hi ha una càmera que m'està gravant, els pregunto si la càmera va amb ells o arrel de què m'estan gravant. Em diuen que no, que la càmera no va amb ells, però estranyament apareix un cotxe dels Mossos d'Esquadra, em fiquen dintre i veig que la càmera ja es fica dintre una furgoneta de color blanc i també desapareix. Em tenen tota la nit a la comissaria d'Escorts i finalment el dia següent, després de declarar Ciutat de la Injustícia, em deixen lliure amb càrrecs dient que m'acusen d'aldarulls amb els Mossos d'Esquadra i de trencar una càmera de TV3 que estava gravant aquest enfrontament, aquesta càrrega dels Mossos d'Esquadra i la gent defensant-se. Això és el que pel moment sembla que m'estan demanant, diria que uns 6.000 euros de multa, i això també implica, no recordo molt bé si són de 6 o 9 mesos de presó. Nosaltres pensem que això no té res a veure amb el que se m'acusa, sinó que senzillament això és una mica la factura que tant des de l'Ajuntament de Barcelona se'n vol fer pagar per haver sigut, en molts casos, el portaveu dels treballadors i treballadores d'autobusos de TMB, perquè no és una casualitat que la mateixa presidenta de TMB és la persona que controlava, perquè ara han perdut les eleccions i han perdut, per tant, l'Ajuntament de Barcelona, però en aquell moment controlava les forces de seguretat de Barcelona. Per tant, no ho veiem com una casualitat, sinó senzillament que, d'alguna manera, una revenja per part seva contra la meva persona. Doncs tenir un judici que, ara ha sortit la data, és el febrer de l'any que ve, però estem parlant que la vaga va ser l'any passat, el 29 de setembre, doncs implica per un costat que t'imposa una incertesa en saber quan et jutjaran, si et jutjaran, quan et demanaran, en base a què t'ho demanaran i finalment quina sentència tindràs. Jo, un cop tinc la data, doncs és una cosa que em tranquil·litza en el sentit que sé que això serà al febrer i ja veurem què sortirà. De totes maneres, també ho dic, jo crec que a mi ja m'han sentenciat, primer perquè, segons la meva advocada, del que se m'acusa no s'agafa la gent quan surt de la seva feina, no se'l grava, no se'l porta a les Corts, no se'l té tota una nit.
no només no es fa tot això, sinó que s'envia una carta, se't diu que se t'ha denunciat i que tindràs un judici, però no es munta tot aquest circ. I després no s'accepta que se t'allunyi de la persona, d'una de les persones que entra dintre l'acusació, que jo personalment no puc reconèixer ni físicament, així que és difícil allunyar-se d'algú que no reconeixes físicament. I segon, no t'embarguen el sou mesos abans del judici. I tot això, que no es fa mai, en un cas com aquest, en el meu cas sí ho estan fent. Per tant, jo en aquest sentit estic molt tranquil perquè dono com que ja m'han sentenciat, amb la qual ja sé el que em caurà. Clar, tot això s'ajunta també en que hi ha el company Mercader i jo mateix tenim un altre judici penal, en aquest cas per part de la direcció de TMB, que sorpresa, sorpresa, és la mateixa persona que deia abans, que és l'Assumpta Escap, en aquell moment era la presidenta de TMB, i la cap de les Forces d'Ordre Públic a Barcelona, i que també ens han denunciat penalment perquè el sindicat al qual nosaltres pertanyem vam denunciar un abús de poder per part d'un directiu de l'empresa que en una gravació dona l'ordre de provocar un treballador per sancionar-lo. Arrel d'això, arrel de que la CGT publica i dona a conèixer això, la direcció el que fa és no castiga, no demana explicacions a aquest directiu, sinó que ens denuncia laboralment amb 4 mesos de feina i sou que ha guanyat i ens denuncia penalment, i en aquest cas diria que ens demana 6.000 euros també i 2 anys de presó per cada un. Llavors, per exemple, això ja fa uns 3 anys, encara no tenim data de judici, i bueno, això et trastoca una mica si tu tens plans vitals o segons quines coses vols fer amb la teva vida, et trastoca perquè a un judici penal tu t'hi has de presentar i per tant hi ha certes coses que has de deixar de fer. Però bueno, jo també soc de l'opinió que la gent que d'alguna manera fem activisme sindical, això ja ho tenim una mica après, en el sentit que quan es parla que existeix la lluita de classes no és una metàfora, és realment... Jo feia boxa abans, i a la boxa jo em pujava a un ring i jo sabia que algun cop de puny m'enduria. Això és el mateix, si tu estàs defensant uns drets laborals, si tu estàs sent una cara visible que s'enfronta als manaires, doncs bueno, saps que algun judici t'enduràs, alguna sanció t'enduràs. Per tant, bueno, fins a un punt crec que tal com venen les coses i tal com estan pintant i tal com estan donant la resposta des de les èlits europees, crec que els treballadors i treballadores d'aquest país ens haurem de començar a plantejar que la normalització de que delegats sindicals o que activistes sindicals o veïnals o socials acabin anant a la presó, doncs ens portarà una mica potser als principis del segle XX, però jo crec que haurem de començar com a mínim a entendre que serà així i que tampoc s'acaba el món. És només una part més d'una lluita que nosaltres acceptem que té aquestes coses. Nosaltres entenem que la repressió, com a mínim en el cas laboral, que és la que nosaltres coneixem, es dona per desviar una mica les energies que quan hi ha una demanda col·lectiva i una manera de desviar les energies per aconseguir aquesta demanda, tu les has de destinar a algun tipus de campanya antirepressiva. Llavors nosaltres pensem que no li hem de donar més importància a la que té i que la prioritària és la col·lectiva i la antirepressiva és secundària o terciària. Llavors, en el cas d'aquests judicis, tant dels judicis que hem tingut penalment amb altres companys com amb els que vindran en un futur, nosaltres pensem que sí que s'ha de fer una denúncia pública, de dir, mira, hi ha aquest judici, fer una campanya, dir exactament de què va l'assumpte, animar la gent a venir al dia del judici, però no molt més que això, perquè pensem que dedicar-hi molts esforços el que implica és que hem de deixar de dedicar aquests esforços a la nostra tasca diària d'activisme sindical, laboral. I en aquest sentit, llavors, sí, els col·legues del barri, els col·legues
de la feina, familiars, doncs bueno, sempre s'acaben, en aquest cas concret, s'han acabat una mica juntant i han començat a fer una campanyeta per donar a conèixer quan és el judici, de què va el judici, bueno, una mica el que deia, no? O sigui que recolzament sí, la gent jo crec que cada cop més, potser ni per la tasca que nosaltres estem donant a conèixer, sinó perquè estan veient les coses que estan passant i estan veient les respostes que s'estan donant des del govern autonòmic, el govern central o l'Ajuntament a nivell de fer pagar tota aquesta reorganització del sistema capitalista als treballadors i a la gent més pobra, i que quan en algun moment la gent ha sortit al carrer a protestar, com per exemple a la protesta al Parlament en contra de les retallades, de cop i volta sembla que aquí els dolents de la pel·lícula són els 20 companys i companyes que han estat detinguts per estar allà i no tots els polítics del Parlament de Catalunya que han passat la tisora i s'han carregat el minvatge estat de benestar que teníem. Doncs jo crec que cada cop més i més gent està veient que aquí el poble estem sols. Al poble estem sols, i fins que una gran majoria del poble no es doni compte que estem sols i que, per tant, o nosaltres busquem solucions o nosaltres tirem endavant les solucions, doncs malament rai, perquè des de luego els polítics professionals i els sindicalistes professionals solucions per nosaltres no en tenen cap. L'únic que busquen és assegurar-se la seva poltrona, és assegurar-se el seu lloc, si poden encara millorar més, i els de baix, doncs, bueno, ja s'apanyaran.